Margaret. Oi que et dius Margaret? Segur que a la ciutat te les has hagut de ver amb delinqüents de tota mena, però aquí hi ha el que en podríem dir... no sé com explicar-ho. L'autèntic perill. Ah, el què? Hi ha ossos que et destrossen el cotxe a cops d'urpa. Links, llops, goluts... No hi deus estar gens acostumada. I dracs! Tommy, he vist un cotxe amb gent! Para! No sé com es fa! Ai, senyor! Procura trobar la manera, perquè jo no he portat el banyador! Una mica més i hauria necessitat un canvi de bolquer. Aqua Raptor activat.